no només artísticament, sinó políticament, intel·lectualment. Ara toca, no sé què, una concepció artística determinada, una ideologia política determinada, i som incapaços de prendre posicions personals, de prendre actituds segons... I això és el que heu de cuidar vosaltres, ser capaços de ser individus, evidentment, dins d'una societat, responsables de relacionar-se amb tot el col·lectiu, però capaços de ser individualment personals i exclusius. La creació, o sigui, ser capaços de crear amb diferències, buscant de traspassar aquesta individualitat que som, aquesta personalitat, en el que fem, és una de les nostres feines. O sigui, nosaltres hem de ser capaços de, encara que sigui mínimament, perquè és molt difícil ser absolutament diferent. Estem inclosos en una època, estem ficats en una forma de viure, estem immersos en un tipus de societat i és molt diferent, i és molt difícil ser absolutament diferent, però sí que podem ser el màxim possible personals i buscar sempre de no fer això que dèiem, que passa de ser un ramat, ser capaços en tot, però sobretot en el camp artístic, de buscar sempre aquests... Us dediqueu a el que us dediqueu, perquè alguns de vosaltres pintareu, els altres fareu escultura, els altres fareu, què sé jo, fotografia, interiorisme, no sé què, però aquest matís, aquesta voluntat de ser personals l'heu d'estar buscant sempre.